justos de temps, o sigui que farem una presentació ràpida, malgrat el senyor Xavier Pelegrí requereix una estona de presentació, però vaja, us diria que ell farà una ponència titulada Actualitzant aspectes metodològics de la pràctica professional. El senyor Pelegrí és diplomat en treball social, llicenciat i doctorat en antropologia. Entre d'altres formacions ha realitzat el postgrau en direcció de serveis personals i de benestar social i actualment és professor de grau de treball social a la Universitat de Lleida i alhora és membre del grup de recerca Anàlisi Social i Educativa. Bé, tot i que anem una mica apretats, però vaja, creiem que tenim una estona per gaudir de la seva ponència, de la seva intervenció, que segur que, bueno, que en serà d'interès per tots. Vale. Gràcies per la presentació i gràcies a tots vosaltres per estar aquí. Agraeixo també al Centre d'Estudis i a la Direcció General que comptessin amb mi per això. Jo vaig resistir tot el que vaig poder perquè em sembla que no sé si podré aportar gran cosa, però bueno, faré bonament el que pugui, no? Deixeu-me fer, si un cas, abans dues prèvies. Una és que jo penso que vosaltres sou com jo, professionals de fa molt temps, vosaltres en canvi esteu tocant cada dia la pràctica, cosa que jo no estic fent, i per tant corro molt, molt risc intentant fer una xerrada sobre aspectes metodològics, no? Perquè vosaltres, doncs, lògicament no sou com el que jo estic acostumat, que són alumnes que no tenen encara una experiència pràctica. Per un altre costat, també sóc conscient d'una altra situació, si voleu, circumstancial, però que ja està durant molt, que és l'època de crisi, que és el clima de treball i l'ambient de treball que tots hem de tenir, cadascú a la respectiva organització, i que fa que, pues, que moltes coses que idíl·licament es podrien fer o prediquem que s'han de fer, doncs vosaltres tingueu de seguida la postilla de dir sí, però això en la pràctica no és possible, o això en la pràctica falla, etc. etc. Jo tenia això present quan preparava la xerrada, però com podreu comprendre, si ho hagués tingut del tot en compte, doncs no hagués pogut escriure ni una línia, no? Per tant, em permetreu que obvie de moment la situació concreta que esteu vivint, torno a dir, tant vosaltres com a funcionaris de presons, com qualsevol altre funcionari, cadascú al seu àmbit, i intenta parlar d'allò que podem entre tots repensar sobre els aspectes metodològics, no? Que és l'objecte d'aquesta xerrada. Fem-ho de la forma, si voleu, menys negativa que puguem, per donar-nos una mica també l'oportunitat, això va bé a nivell professional, de tant en tant mirar i veure com realment hem anat perdent aquella ingenuïtat i aquella idealització que teníem al principi de quan treballàvem, i hem anat acostumant-nos i amoldant la nostra pràctica perdent en part coses que són importants, no? Molt bé. Espero que després del debat les coses que vulgueu, doncs, se puguin comentar i puguem entre tots anar-ho completant. La primera cosa que us voldria transmetre és la importància que crec que té la metodologia en el nostre treball. Jo parlaré de metodologia professional, bàsicament. Perdoneu, però tinc una mica de... la garganta una mica cascada. La importància, dic, de la metodologia en el nostre treball, jo penso que és una cosa que tots ho podem veure molt clar. El que voldria és també transmetre-us que aquesta metodologia ha de ser una metodologia que no es subjecti allò a una recepta. La imatge que teniu aquí, d'uns passos concrets que estan prèviament planificats per algú
i que d'alguna manera ens encorseten, no? Marquen un guió del qual no ens en podem sortir. Caldria superar aquesta visió, diguem-ne, tancada, reduccionista de la metodologia cap a el que jo en diria una visió creativa, una visió de lògica més que de passos concrets, no? És a dir, si ens acabem imbuint de la lògica que comporta qualsevol metodologia que puguem utilitzar, no serem esclaus d'uns passos concrets, sinó que serem capaços d'anar flexibilitzant la nostra pràctica en relació amb les circumstàncies, en relació amb els casos concrets que anem treballant. Primera qüestió. Una segona qüestió que també plantejo que hauríem d'evolucionar, cadascú a mesura que pugui, és d'una metodologia burocràtica, és a dir, una metodologia que es basa sobretot en fer papers, en fer informes, en recollir dades, en tot allò que se'ns exigeix, és veritat, per part de les organitzacions on treballem, però que a vegades això no ens deixa veure què és el que hi ha al darrere. I què hi ha al darrere? Al darrere hi ha persones. Al darrere hi ha una persona o un col·lectiu, una família, diguem-li com vulguem, que d'alguna manera és la que es mereix que fiquem l'atenció amb ella. No amb els papers que d'alguna manera solament ens retroalimenten a nosaltres. No, no viu dels papers la persona, no ha de superar problemes en papers, sinó problemes reals en la seva vida real. Per tant, aquests canvis, aquesta evolució és la que voldré també que entenguésseu que hi ha al darrere del que jo us puc dir. Hi ha una definició del filòsof Ferrater Mora que trobo interessant per definir el que és la metodologia. Diu, es té un mètode quan es disposa d'ell o es segueix un cert camí. És a dir, el mètode no és res més que això, que és un camí més o menys ample, més o menys estret, més o menys costerut, més o menys pedregós, però és un lloc que transitem per, d'alguna manera, fer una bona via, fer un cert recorregut, un cert itinerari. La metodologia, jo entenc que és garantia d'una bona intervenció, però mai és garantia d'uns bons resultats. És a dir, a nosaltres seguir una determinada metodologia ens ha de permetre ser conscients de com actuem i ser d'alguna manera cada vegada més rigorosos amb el nostre actuar, no? Però això, tingueu-ho segur, no ens garanteix que els resultats sempre siguin fantàstics i superem i arribem als objectius que ens han plantejat i les persones doncs, siguin més felices i milloren en els seus aspectes. Això ja seria el colmo de la gratificació. Una altra cosa que també vull que tinguem en compte és que cada institució imposa uns condicionants, unes pautes per a aquesta intervenció. És a dir, que hi hauria, com si diguéssim, una intervenció, una metodologia de la intervenció que imposa cada organització. Jo llegia, per exemple, el número del 2009 de la RTS dedicat a l'àmbit de la justícia, no? On molts de vosaltres, o almenys alguns de vosaltres, vau escriure articles i sortia molt de lo que eren els passos, els procediments, els graus, tot això que a justícia teniu tan marcat, no? A justícia penitenciària, es pot entendre. Però nosaltres hem de saber com jugar aquesta metodologia que ens imposa l'organització, que lògicament l'heu de fer, no seré jo el que diga que no, amb el que és la metodologia professional, que és una altra cosa. És allò que ens van ensenyar com a treballadors socials, aplicable a justícia, a infància, a bellesa, a llum d'ulleu, no? Per tant, jo vindré a parlar d'aquesta, o vinc a parlar d'aquesta segona. La primera, que sou 20 vegades experts vosaltres i no es tindria res a dir. Per tant, centrem-nos ja en aquesta metodologia professional.
la metodologia professional que nosaltres la convertim, la elaborem i la reelaborem, si volem, des del punt de vista del treball social, però que no és una metodologia estranya. De fet, és una metodologia comú a totes les professions, si més no, de les ciències socials, no? I que podria marcar amb aquest gràfic. La metodologia, a grans trets, hi ha autors que parlen de més o menys fases, passa per aquestes cinc fases o aquests cinc moments. Un primer, de llegir la realitat, de recollir les dades, d'exploració d'alguna manera del que passa amb un individu, amb una família, perquè això ho podem aplicar tant a nivell individual com grupal o comunitari. En un segon moment, la valoració diagnòstica, és a dir, què entenem, què llegim, què està passant realment amb totes aquestes situacions, amb totes aquestes dades que hem sigut capaços de conèixer. En tercer lloc, planifiquem com intervindrem, és a dir, ara ja coneixem, ara ja d'alguna manera hem elaborat una hipòtesi de què pot ser el que estigui passant i es tracta de dir i com actuem davant d'això, fem un pla de treball, diem-li també com vulguem, planifiquem la intervenció, després ho portem a terme, intervenim, fem el tractament, si voleu, apliquem els recursos, aquí entraria tot allò que una mica acompanya la pròpia intervenció del professional i finalment avaluem. Aquests són els cinc passos. Avaluem, que és d'alguna manera veient si s'han produït canvis, si els canvis s'han produït en el sentit que volíem i de quin surten noves dades. De fet, aquest és un procés que els passos no se segueixen d'una forma allò estricta i com si fossin mitjons cadascú separat dels altres. És un procés continu i es retroalimenta i a més és una espiral, el que passa que no he trobat un gràfic que marqués una espiral, no és un cercle tancat. De l'avaluació d'alguna manera es passa a reformar aquelles dades que havíem recollit al principi i això torna a començar, tornem a fer una valoració sempre i quan no puguem donar el cas o la situació per tancar. D'acord? Doncs bé, sobre aquest plantejament encara general metodològic que tots coneixem, el que jo voldria fer avui és marcar de cada una d'aquestes, no de les cinc, sinó de quatre fases, aquell punt o aquells elements que em sembla, a partir de la meva experiència i del meu contacte amb la pràctica, que estan més, que ens costen més, diem-ho així, que ens costen més elaborar, que quan a vegades, inclús des de la facultat, els alumnes que tens en supervisió et parlen dels professionals i de les pràctiques que estan fent en institucions, no parlo per vosaltres, em faltaria més, estic parlant en general, doncs denotes que hi ha coses que no les acabem de fer com jo almenys les entenc. I això és una mica el que us puc explicar a partir de la meva reflexió. En primer lloc, de la primera fase de la recollida de dades, tots som conscients de que hi hauria com a dues coses que recollim, bàsicament. Recollim necessitats i problemes, a partir de l'anamnesis, de l'interrogatori que fem amb la persona o amb la família per conèixer quina és la seva situació, i recollim o ens arriba la demanda. Una demanda més o menys formulada com allò que la persona o la família els ha motivat a venir a nosaltres. El que suposo que no se us escape és que la demanda no sempre es correspon a la necessitat o problema que veiem en el fons. Són dues coses que l'ideal seria que coincidissin, però que no sempre passen. I així, moltes vegades, ens trobem amb una demanda que no és realment
la necessitat hi ha al darrere, o que, si voleu, hi ha unes necessitats que nosaltres apreciem, que nosaltres podem veure en els usuaris, en el seu entorn, però que no es tradueixen en demanda explícita. Seria com una demanda latent que caldrà treballar d'alguna manera. No? Per tant, una de les primeres coses que jo plantejaria és que això de la demanda és també objecte de treball. Jo crec fermament de que això que una mica jo constato a la pràctica, de que en molts llocs, producte de la feina de les presses, acceptem la demanda com a vàlida, doncs ens porta a atendre coses que realment no són, i sobretot ens porta a deixar coses importants en el tinter, en la vida de les persones, que no som capaços de veure. Davant d'una demanda, jo plantejaria que cal fer diverses coses. Primer, això que deia, treballar la demanda, no? Explorar si hi ha o no una situació de necessitat, problema al darrere que ho justifiqui. I per tant, verificar realment aquesta demanda. En segon lloc, jo parlaria de descodificar la demanda. La demanda moltes vegades ens ve codificada per allò que la persona entén que pot demanar. Entén que, perquè hi han arribat informacions de que nosaltres com a treballadors socials aconseguim això, o aconseguim l'altre. Cal de descodificar realment què és el que s'amaga al darrere i al mateix temps veure què és el que pot fer la institució o organització en què treballem per resoldre això, perquè hi haurà demandes que no podrem atendre. En tercer lloc, jo parlaria de valorar la motivació que té la persona per sortir-se'n d'aquesta situació. És a dir, l'usuari ha de ficar també de la seva part per superar aquestes necessitats, problemes que d'alguna manera l'han portat a la demanda. I per últim, parlaria de constatar les capacitats que l'usuari també fica sobre la graella per sortir-se'n. No? Fixeu-vos, malgrat parlem de necessitats i problemes, una cosa que no hauríem d'oblidar mai és que sobretot hem de treballar amb les capacitats dels propis usuaris, intentar trobar aquelles aquells residus, si voleu, aquelles poques capacitats a vegades no vistes que té tota persona humana, tota la que, fins i tot la que puguem considerar menys vàlida, per enfrontar determinades coses, lògicament amb ajuda, però que són habilitats, que són capacitats, que són afanys, que és motivació en la paraula. Per tant, a partir d'aquí, a partir d'aquest punt de poder fer palanca, no? Sense aquest punt difícilment podrem canviar de situació. Bé, la demanda, per tant, seria un dels punts que jo veig que ens falla més, no? que en el que els treballadors socials en general ens deixem portar més, ens la creiem per entendre'ns sense anar al fons dels problemes. Ara bé, vosaltres us plantejava el guió que jo trobo que teniu un repte importantíssim, que és que moltes vegades suposo que teniu que treballar sense demanda, no? O amb uns usuaris en què la demanda va per uns derroteros diferents, per allò que dèiem, la metodologia de l'organització, més que per un treball de canvi personal, que és allò que podem atendre nosaltres, no? O que hauríem de treballar nosaltres. Sobre això, sou més experts vosaltres. Jo només m'atreviria a dir una cosa, el que he dit una mica abans, no? Es tractaria de treballar aquesta demanda per fer conscients, d'alguna manera, propis usuaris de les coses que els estan passant i que en el fons són demandes latents, no? Que no verbalitzen, que d'alguna manera formen un pozo, formen una rèmora que passa molt desapercebuda pel propi usuari, però que a nosaltres no ens hauria de passar el mateix. No? Treballar en aquest sentit de fer conscient, de fer evident
de fer que prengui consciència el propi usuari d'allò que realment li està passant. Molt bé, seguim. Segona fase, la valoració diagnòstica. La valoració diagnòstica porta associat aquest moment clau que, si voleu, alguns fiquen al final de la primera fase com a resum de les dades recollides de la demanda, de les necessitats, però que d'altres autors marquen com una fase pròpia, donant-li prestància, donant-li un paper molt important en el sentit de que suposa recopilar tot això, no? I fer-ho d'una forma que a vegades també ens costa molt de fer. Almenys el que jo constato és que ens costa molt de fer. La primera cosa que jo diria és que el diagnòstic no és la demanda. El diagnòstic no és la demanda. I moltes vegades, almenys als informes socials que jo llegeixo, veig que el professional associa el diagnòstic amb la demanda. No? Tampoc són les dades. A l'apartat de l'informe on cal ficar diagnòstic, moltes vegades se diu, se torna a repetir les dades. No? Família, no sé què, no sé quantos, o persona que acudeix a demanar això. Això no és el diagnòstic. El diagnòstic, d'alguna manera, per mi, hauria de aportar un significat a la informació, que hem recollit, dels signes o dels indicadors que ens fan preveure que hi ha alguna cosa en el fons. Però hem d'arribar a establir què és el que hi ha en el fons. És una síntesi, és una interpretació de les dades, no són les dades pròpiament el diagnòstic. No? En aquest sentit, hem de fer un pas important, que poques vegades explicitem, que és d'estudi, que és de reflexió, que és de plantejar-nos què m'està dient, què hi ha en el fons, de lligar, de vincular aquestes dades, en una espècie de judici de valor, i això no ens en podem escapar, per arribar a determinar què és, segons la teoria que coneixem, que ens han anat a portar, què és el que està passant realment amb aquesta situació, amb aquesta persona o amb aquesta família. I això com a hipòtesi. Serà una hipòtesi sobre la qual treballarem. No és que sigui paraula de Déu, ens podem equivocar. Al cap d'un temps podem veure que aquest diagnòstic que hem fet era equivocat i el refarem. Però necessitem aquesta hipòtesi, necessitem aquest diagnòstic per enfocar després la nostra acció. A mi em serveix molt comparar amb la classe mèdica, no? amb els metges, amb la part sanitària. Fem una mica el mateix. A partir d'uns signes hauríem de ser capaços de dir què és el que està passant, si voleu, no com a patologia, sinó com a situació relacional, sinó com a situació millorable, diguem-ho així. I a partir d'aquest diagnòstic, com a hipòtesi de millora, podrem començar a treballar. Però si no fem això, donarem pals de cec. No sabem què està passant realment. Aquesta imatge a mi em serveix, i si us serveix a vosaltres, doncs tant de bo. Això no treu de que podem considerar tres nivells de diagnòstic. I moltes vegades el problema és que no arribem als tres, que ens quedem amb el primer. Un que seria el diagnòstic més descriptiu, que seria la síntesi del problema, de la situació que nosaltres hem descobert, que hem conegut, la pròpia demanda que ens ha arribat i que d'alguna manera a vegades té elements de diagnòstic, però no tot. Se tractaria de descriure això i de descriure també d'alguna manera el nivell de gravetat que hi veiem, perquè davant d'una situació determinada pot ser, en un cas serà molt greu i en un altre no serà tan greu. Per tant, mesurar aquesta gravetat, com podem mesurar pues això, els graus de febre que una persona té, doncs ens dona la sensació de si cal un tractament de xoc o simplement es tracta d'anar-ho controlant.
Un segon nivell d'aquest diagnòstic és el causal, és intentar, perquè no sempre és fàcil, veure què ha provocat o què agreuja aquesta situació problemàtica, d'on ve, quin és l'origen, quina és la causa. Recordeu allò que tots vam estudiar a la carrera, que el que es tracta en treball social és anar a les causes. Doncs, per difícil que resulti, hauríem de fer l'esforç de veure quines són les situacions que han portat a l'usuari on està, o que l'agreugen o que d'alguna manera impedeixen sortir de la situació en què està. No? Perquè aquest serà el motiu principal de la intervenció. I en tercer lloc, jo parlaria també d'un nivell conseqüencial, o si voleu el pronòstic, no? Com evolucionarà previsiblement aquesta situació problemàtica que hem descrit, cap a on porta, quines són les conseqüències, quin és el pronòstic. El pronòstic és que si no intervenim d'una determinada manera pot passar no sé què, o no, que tot continuarà igual. Això ens pot donar una mica també idees sobre poder fer després una certa intervenció conseqüent. El repte que jo veuria amb aquest punt, torno a dir, difícil, que ens costa tant de fer com és uns bons diagnòstics, doncs és, lligant-ho amb el que deia anteriorment, és aconseguir que aquest diagnòstic també compti amb la participació, amb el consens, més o menys, del propi usuari, del propi nucli que està afectat per aquesta situació. Suposo que és un repte aconseguir que usuari que s'ho veu des de la seva pròpia pràctica i professional que intentem mirar-nos-ho a distància, coincidim amb què és el que està passant. Poden haver dues visions molt diferents, per això dic que és un repte. El que es tracta d'alguna manera és veure com aquestes dues visions es poden aproximar. Realment la situació només la viu l'usuari. Nosaltres, torno a dir el que he dit abans, treballem sobre hipòtesis i se suposa que hem tingut molt en compte el que ens diu l'usuari. També nosaltres podem aportar a l'usuari quina és la nostra visió i això, d'alguna manera, fer que es desvelli amb ell una visió que no havia, que no s'havia plantejat mai. Molt bé, seguim avançant. Tercera fase. Entrem al pla de treball. El pla de treball, un cop hem fet el diagnòstic, doncs té molts punts, jo n'he subratllat tres perquè em semblen una mica que són els que congreguen tot el que podem explicar avui. Una síntesi diagnòstica, és a dir, un primer moment on nosaltres resumim allò que ja hem treballat al diagnòstic com a capçalera del pla que ens permetrà treballar. Uns objectius, que és el que ara em centraré, i una intervenció, una aplicació de recursos, una temporalització, tota una sèrie d'altres elements del pla de treball que potser alguns els veurem després i d'altres ja els teniu més per la mà. Em centraré bàsicament en els objectius. La primera cosa que cal dir dels objectius, perdoneu si és una perogrullada per vosaltres, però no ho és per molts professionals, és que jo entenc els objectius com allò que volem que canviï en l'usuari, no com allò que farem nosaltres. M'explico? És a dir, no és el que nosaltres farem com a activitats o com a intervenció, això ho veurem després, sinó que els objectius sintetitzen els canvis que es pretenen aconseguir en l'usuari. Amb més o menys temps, amb més o menys aplicació d'esforç, de tractament, de recursos, etcètera, etcètera. Però si no plantegem allò que volem que canviï de la situació problemàtica, no avançarem en aquest sentit. No? Aquests objectius també han de tenir unes característiques,
que intento referir-vos. Primer, aquesta que deia, no? Han d'estar referits, han d'estar centrats en l'usuari. Hauríem d'intentar, en la mesura possible, consensuar-los també amb l'usuari. Consensuar que on voldríem arribar és a tal punt, a tal situació, i fer-ho d'una forma que la persona, a base de conèixer-ho, ser-ne conscient, tenir-ho més o menys gravat, s'ho proposi com a meta, perquè sense aquest consens, això també ho sabem des del primer de treball social, no es pot aconseguir cap canvi, no? Si l'usuari no vol. Han de ser assumibles, han de ser, hem de poder trobar la mesura justa entre que no sigui una cosa banal i que no suposi cap canvi important, quedar-nos on estem, o que sigui d'una magnitud tal que la persona afectada veu que no hi podrà arribar mai. En tot cas, els podrem esglaonar, ara ho veurem, però han de tenir la impressió que és assumible, dintre de la lògica podem fer-ho aplicant-hi, torno a dir, els recursos que sigui. Han de ser avaluables. Una altra cosa importantíssima que moltes vegades ens oblidem al formular els objectius és que algun dia ens els tornarem a trobar pel camí. I ens els trobarem justament a l'avaluació. I si som rigorosos en l'avaluació direm, i què volia dir? Perquè ara ja no ho entenc. O això que vaig formular és tan ambigua que pues sí, algo he fet, però no sé quan he fet, o no sé si el que he fet era tot el que volia fer. No sé si m'explico. No? És aquesta ambigüetat que tenen aquestes formulacions, a vegades, que no són prou concretes. Que no són prou. Jo penso que els objectius han de ser avaluables. Una, per ells mateixos, o bé, si no poden ser avaluables per ells mateixos, al mateix temps han de buscar els indicadors que els faran. Quines coses ens fixarem per poder afirmar que s'ha aconseguit doncs, aquestes competències en l'usuari o aquest canvi en la seva vida o en la seva família. S'han de periodificar. Els objectius no poden ser mai oberts. Algun dia els aconseguirem, no. En quant de temps preveríem aconseguir-los? I per això doncs, tenim allò de que es poden fer a mig, a curt, mig i llarg termini. Per tant, podem jugar amb la mesura que vulguem, però sempre s'han de periodificar. I s'han de periodificar sobretot tenint en compte també la prioritat. La prioritat que és a vegades l'urgència, que és l'oportunitat o que és la importància del que volem aconseguir. Aquestes tres coses ens ajuden a buscar la prioritat que té un objectiu determinat i a vegades podrem començar per treballar una cosa simplement perquè és urgent, sense la qual no podrem treballar després unes altres. Però tenim clar que l'itinerari serà més enllà d'aquesta cosa més puntual. I per últim, es poden estructurar, es poden, si necessitem fer-ho, entre objectius generals, objectius més operatius o específics, doncs també ens ho permet fer. No? Jo crec que, de totes maneres, com a treballadors socials i en aquest tema dels objectius, tenim un problema important en la professió i potser segurament que també amb d'altres, comú amb d'altres ciències socials. I és que encara no disposem de prou estudis, de prou de recerques, que ens permetin conèixer exactament quins són els resultats de determinades actuacions. És a dir, quines actuacions són més eficaces per aconseguir determinats objectius. Això que moltes professions, i torno a la mèdica, tenen, que tenen estudiadíssim si el tractament d'una pulmonia amb aquest fàrmac com amb aquest altre doncs produeix uns efectes o uns altres, o hi ha més índex de curació amb uns o amb uns altres, o hi ha no sé què, no sé quantos, nosaltres, a les ciències socials, ja sé que és molt més difícil, però no tenim res ni semblant, jo diria. No? O sigui, fem estudis, però fem estudis més de la realitat determinada que no pas
dels tractaments o de les intervencions o de com superem els objectius que ens plantegem. La intervenció que surt amb aquesta diapositiva com a pla de treball, estarem planificant o haurem de planificar la intervenció, l'enllaço amb la següent fase, que lògicament és la fase d'intervenció i tractament. No? Ho hauria pogut dir a la planificació, però valga el que dic ara pels dos moments, abans com a planificació i ara com a aplicació a la pràctica. No? Cristina de Robertis, una autora que tots coneixeu, té escrit que els treballadors i treballadores socials tenim dificultats per explicar el que fem. Estem més entrenats en analitzar la situació de l'usuari i en prescriure un recurs d'un catàleg, etc., que no pas en dir què és el que fem nosaltres exactament. Si a vegades algú de vosaltres s'ha d'enfrontar amb un alumne que tingui en pràctiques, etc., segurament que coincidirà amb mi amb que ho tenim poc elaborat, això. Què fem realment els treballadors socials? Quan ens plantegem amb aquesta pregunta, doncs acostumem a anar-nos-en cap al quadre de la dreta, que és no dir el que fem com a essència, com a actuació, com a tipus d'intervenció, sinó més aviat com a tècnica. Fem entrevistes, fem visites domiciliàries, tornem a fer entrevistes, ens coordinem, tornem a fer entrevistes, no? M'explico? Tot això són tècniques, però realment què estem fent d'essencial, no? Quin és el que jo en diria el contingut substancial de la nostra intervenció? No? Aquest és un problema que també jo he constatat, que ens cal plantejar el què fem els treballadors socials, quin tipus d'accions emprenem per modificar la situació de l'usuari. Perquè totes les situacions no són iguals i algunes requereixen un tipus d'actuació i un altre. Per tant, no seria tan difícil que intentéssim anar esculpint aquests tipus d'actuacions. No? Potser vosaltres les teniu, torno a dir que jo moltes vegades no les veig. I en canvi el que fem usualment és referir-nos a les tècniques, al com ho fem, que seria més aviat el substrat procedimental, el procediment que utilitzem, la tècnica que utilitzem. Hi ha unes condicions o uns factors per a que es pugui donar la intervenció que em sembla important. Un primer seria l'assumpció del problema per part de l'usuari. Això ja ho hem dit abans. L'altre és la implicació per trobar la solució conjuntament i la tercera és el compromís, no? per portar-ho a terme. Passo a ressenyar molt breument alguns dels tipus d'intervenció que jo proposaria, o que lògicament també proposen d'altres autors, però que poques vegades els incloiem com a tals al nostre pla de treball. Hi ha un tipus d'intervenció que moltes vegades ens tocarà fer al principi, que és el que jo diria una intervenció de clarificació, clarificació de la naturalesa del problema o de la demanda, què és el que ens estem trobant, per la comprensió nostra i per la comprensió, com hem dit, també de l'usuari. Hi ha un altre tipus d'intervenció que fem molt sovint, que és la de suport a l'usuari en les seues dificultats, en els seus temors, per tal de fer que recuperi la confiança. Aquí l'objectiu seria que recuperi la confiança en si mateix i que d'alguna manera s'atreveixi a donar passos moltes vegades autònomament, no? Fent ús de les seues potencialitats, de les seues capacitats. Fem molta informació com a tipus d'actuació, siguem-hi conscients, proporcionem coneixements, proporcionem
dades que l'usuari no coneix, adients perquè pugui prendre decisions amb autonomia, la persona. Moltes vegades, i això potser ens costa més de reconèixer, hauríem d'aplicar un tipus d'intervenció molt específica i que també reconec, i això és la meva culpa, que potser no en som prou, no ens hi apliquem prou des de les universitats, que seria la intervenció educativa. Educar, que vol dir mostrar pautes de conducta que permetin a l'usuari adaptar i superar les situacions o les circumstàncies per les que es troba. No? Fer com si diguéssim un procés més d'això, que permetin aprendre a l'usuari coses, rudiments, que potser la persona mai s'ha plantejat, mai li ha ensenyat, i aquí ve molta de la seva disfuncionalitat davant de determinades situacions. Una altra, provisió de recursos. La típica, com si diguéssim, provisió, no?, de recursos materials o de prestacions econòmiques o assistencials, etc., que sempre hauríem d'utilitzar com a reforç, que sempre hauríem d'utilitzar com a, jo fico l'exemple de les crosses, no?, per poder fer un canvi en l'usuari. Però l'important serà l'ajudar-lo a aprendre a caminar i a viure d'una forma més autònoma. O podríem parlar també de mediació. Mediació com a, no com a vegades s'entén la mediació quan hi ha un conflicte, simplement posar a l'usuari en contacte amb institucions, amb entitats, amb xarxes que hi ha arreu, a la pròpia comunitat o allà on li toqui viure, i que d'alguna manera poden fer que s'estableixi una certa col·laboració, una certa aliança. I ara, doncs, l'última qüestió que us volia plantejar, també penjaria d'aquesta intervenció, tot i que la coordinació és una tècnica també que utilitzem al llarg de tot el procés, diria que és un altre dels punts que jo veig necessaris de treballar. La coordinació interna no, la dono per suposat que la teniu i la practiqueu, i me refereixo més aviat a la coordinació externa, no? La coordinació externa. Una definició que m'agrada de coordinació és aquesta, que és la combinació harmònica de diversos sistemes de benestar social amb la finalitat d'establir actuacions coherents i programes d'actuació conjunta. Jo penso que en molts àmbits això poc o molt s'està produint, i parlem d'àmbits sociosanitari, quan hi ha una coordinació estreta entre aquestes dues àrees, o programes sociolaborals o socioeducatius. Però voldria també d'alguna manera fer pensar si realment elaborem programes o actuacions que juntin els serveis socials establerts al territori amb l'àmbit de justícia penitenciària, sobretot. Perquè jo penso, i aquest és una mica el repte que em plantejo en aquest àmbit, que vosaltres teniu un primer usuari que és el reclus, o la persona que d'alguna manera està en tractament amb un grau o altre, amb una situació o una altra, però que també d'alguna manera necessiteu treballar el seu entorn familiar, no? I el seu entorn familiar doncs està ubicat en un territori que hi ha uns serveis socials bàsics que potser els utilitza, potser no, etc. etc. Per acabar, breument, jo diria que aquí hi ha tres formes de coordinació: serveis socials, justícia, serveis penitenciaris, que seria l'esporàdic, pels casos aquells que ho creieu que ho demanen esporàdicament, puntualment, connecteu amb el servei social bàsic que li toqui. Donant-li més projecció, podríem parlar de plans de treball, és a dir, treballar no puntualment, sinó metodològicament, metòdicament, tots els plans de treball que fem amb un usuari, també amb els serveis socials del seu territori, per veure com poden contribuir-hi. I per últim, un treball més en xarxa, un treball més permanent, un treball que aglutini
tots els serveis, entitats que d'alguna manera puguin treballar en un territori i que potser ja fan xarxa, doncs que aquí els serveis penitenciaris també hi pugueu ser presents. I fins aquí la meva exposició. Gràcies. Bé, a veure, gràcies Xavier Pellegrí, perquè més, jo crec que has anat tocant tots els temes que hem anat treballant, sobretot els tallers. Això últim que deies de la coordinació, el taller que jo estava ha sigut un dels temes principals. Vull dir que gràcies per les aportacions, ha sigut molt interessant. Ara tenim un torn de paraules, que us animo a encetar, si us plau. Alguna pregunta, alguna aportació? Angélica. La invitació, perquè penso que és molt interessant poder tenir-te avui aquí. I jo, en quant al tipus d'intervenció, a la clarificació, tu parlaves més de la naturalesa del problema, no? I jo quan has dit la clarificació, de seguida el que m'ha vingut al cap era en quant a les expectatives que pugui tenir l'inter o l'usuari de la nostra intervenció, no? Jo al principi pensava la clarificació per aquí, perquè bueno, jo, és el que em trobo molt, no? Sí, llavors, ja. Llavors, bueno, sobretot era això, a afegir si la clarificació de les expectatives potser des de la metodologia que tu ens presentes la posaries més en el tipus d'intervenció, o potser quan es fa el diagnòstic, la valoració diagnòstica conjunta, on penses tu que podria ser més amb la metodologia que ens presentes. Gràcies, Angèlic. Perquè això em permet, a més, juntar dues coses, no? Sempre un se deixa coses al tinter. Jo marcava tipus purs, per entendre'ns. Com podeu entendre, això només existeix als manuals. A la pràctica se donen moltes coses conjuntes. Però aquesta precisió que tu fas sobre la tipologia d'intervenció de clarificació, que és molt al principi de tot, jo penso que és interessant i que, a més, la podríem pensar lligada a lo que hem dit de la coordinació. És a dir, depenent de quin tipus de coordinació fem o estiguem disposats a fer, la nostra clarificació de les expectatives de l'usuari seran unes o seran unes altres. M'explico. Si només comptem amb nosaltres perquè no pensem en coordinar-nos amb ningú més, ni quins són els recursos i les possibilitats que ens ofereixen d'altres agents, d'altres sistemes, doncs haurem de dir, jo arribo fins aquí, jo només puc fer això, o sigui, controla les teves expectatives, perquè l'únic que podem aconseguir és això. Però en canvi, si obrim el nostre àmbit d'actuació, no com a protagonistes, sinó com a capaços d'aconseguir mobilitzar d'altres recursos, potser li podrem dir a l'usuari, mira, això potser també podrem... Aquesta expectativa que tu tens, potser també la podrem aconseguir perquè no nosaltres concretament com a institució de justícia, sinó perquè la treballarem o mirarem d'aconseguir-la d'una altra manera. O perquè d'alguna manera això t'ho podrà proporcionar d'altres agents que potser tu no hi penses perquè només té relació més amb mi. M'entens una mica? És a dir, que no té una resposta unívoca, les expectatives entren sempre, però quines són les expectatives que podem atendre o no dependrà molt de com treballem. Alguna altra pregunta, una altra paraula? No? Val, doncs gràcies, Xavier. Donaríem pas a la presentació de les conclusions dels tallers. Si us plau, si us podeu acostar als talleristes, farem breument.